Per tant, aquí hi ha un seguit de coses que sembla com si fos una qüestió d'enamorament, no? No, miri, és que a mi m'agrada més el tramvia. No, miri, és que a mi m'agrada més l'autobús. Escolti, és que no té res a veure amb què li agrada més. Té a veure amb moltes altres coses que són la funcionalitat, l'eficiència, el temps de les obres, si queden o no queden tallats els transversals. Amb això sí que té a veure. Per tant, nosaltres el que estem dient és nosaltres optarem per una opció transformadora, però demanem que no es determini quin és el transport públic, perquè el tipus de model de transport públic no s'ha debatut, explicant quines són les conseqüències de cada un dels dos.